Bé, els inicis són que fèiem una cosa que era allà a dalt a la plaça de l'Alberg, que estava inspirat amb el Jurassic Park, però ara no recordo com n'hi dèiem, el Milcentenari Park, això. I fèiem unes activitats d'estiu a nivell de lleure per la gent que passava, pels nens i joves que passaven l'estiu allà, bueno, que passen l'estiu al juliol i l'agost a Manresa, no? I això, bueno, semblava que li podíem donar una volta i vam acabar dient, ostres, i la setmana de jocs, i una setmana de jocs al carrer, de tornar, amb aquesta idea de tornar, de reconquerir una mica el carrer per usos lúdics, no? per usos compartits, etc. Aquesta era jo crec que va ser la idea inicial i com va evolucionar una cosa que era una activitat així d'estiu, a dir, ostres, podem anar més enllà amb el tema joc i amb el tema participació ciutadana? I aquí va estar, voilà! Jo crec que te'n diré dues de coses. A nivell del que tenen en comú les 20 edicions de la Setmana de Jocs al carrer. Una és el factor sorpresa. Ta-txan! Què s'intenta, no? Cada vegada s'ha anat introduint, doncs, potser més places. A cada edició hem intentat reprendre aquella plaça que hi posem, ara, que no sigui el mateix, no? Que les persones que venen diguin, ostres, avui hi ha una cosa nova, no? Aquí, aquest any, millor dit, no? Hi ha alguna cosa nova. Jo penso que la sorpresa, que és un element molt lúdic, hi és present, no? I per altra banda, jo crec que una cosa molt important és l'obertura, a l'entendre que la Setmana de Jocs al carrer, si ha de tenir èxit, ha de ser perquè la ciutat ho accepta, no? I això s'ha vist molt clar a nivell de com hem intentat incorporar d'altres entitats, no? Associacions de jocs, Scrabbles, bitlles, però també associacions socials, ampans, etc. Hi ha un llistat molt ampli que fa que la Setmana de Jocs al carrer no sigui només del CAE, no? I que ho lideri una certa entitat, encara que ho lideri, no? Però jo crec que ho ha sabut compartir i que aquest és el secret, no? De que s'ho acabi fent la ciutat seu, no? I això es veu també amb el fet que, ostres, aquella setmana, el primer dia, hòstia, tu, sembla que falta engranatge aquí, que la gent no surti tal, no? I l'últim dia veus que la gent s'hi aboca, les places plenes, etc. No? Veus aquest creixement que jo crec que és ben bé el que volem donar a entendre, no? Que la gent ho veu i ho viu, no? I ja ho va esperant, no? I la fa créixer a nivell d'experiència. Nosaltres teníem la idea molt de dir, ostres, jocs al carrer són els jocs de sempre, no? Que pel tema de seguretat vial, etc. Han estat apartats dels carrers, les places, doncs hi ha hagut fins i tot rètols de prohibit jugar a pilota, no sé què, no sé quantos, no? I això de dir, ostres, doncs hem de tornar als jocs de sempre, no? Intentar retornar en aquests espais que es jugui a cucamagar, a la tinya, a pilota de qualsevol manera, no? Aquells partits que una columna i una altra eren la porteria, etc. No? Però, clar, és veritat que al CAE estem viciats i tenim molt clar el tema de que una de les opcions que podem potenciar i sabem potenciar és el joc de taula, no? I en aquest sentit, ostres, creiem que hi ha hagut una tendència a fer-nos el mes nostre o amb seixell CAE a partir de que moltes de les places incorporen jocs de taula o similars, no? Però bé, això no està renyit amb que continuem pensant que els jocs de carrer, els jocs de sempre, doncs puguem anar-los incorporant o hi hagi algun moment que els puguem incorporar molt més bé, no? Jo més que res imatges, no? Imatges que m'han quedat gravades, que penso que són molt xules, no? I que m'agradaria
bueno, igual hi ha la foto precisa, no? Però jo, per exemple, de les primeres edicions, no sé si era la primera o la segona, em guardo molt bon record d'uns homes llop, parlem de fa 20 anys, no? El joc dels homes llop es començava a escampar per tot arreu, no? I nosaltres vam fer a les nits a la plaça, a les nits quan les places desapareixen i hi ha un espai només per als joves per jugar, recordo una rotllana d'unes 30-40 persones, no us enganyo, jugant als homes llop a la plaça Llispert, no? A la plaça Llispert, crec que sí que era la plaça Llispert, sí. No, sí, la plaça Llispert, sí. Hosti, és de les imatges més xules, no? Una altra imatge és a la plaça Major, veure el Ferran Renalies intentant dinamitzant, més ben dit, i molt bé, un Cash and Guns Live, que és una mena de joc que simules tenir una pistola a la mà i has de disparar contra algun. 20 tios allà, 20 gent, grans, grandets, granadets, jugant a això. Hosti, això també m'ho enduc com una cosa molt xula. I l'última, parlo d'imatges, potser no s'acosta tant a anècdotes, però és que, bueno, penso que és xulo compartir-les. Hi ha una edició de les primeres on l'Anna Puig portava un tricicle amb jocs i que la idea era poder-los escampar pels barris, no? Ho va fer el Cris Rei, penso que va dinamitzar la plaça de Cris Rei i algun altre espai, i aquesta idea de veure l'Anna Puig amb un tricicle carregat de jocs, amb una caixa al damunt carregat de jocs i muntant després una taula per jugar en qualsevol joc, jo és de les imatges més romàntiques a l'entorn de l'actitud lúdica que tinc i que puc guardar.